Sí, bueno, ha sigut un viatge bastant llarg, però la veritat és que molt bé perquè totes hem pogut descansar bastant i això, estàvem còmodes, ens ha anat bé descansar i amb moltíssimes ganes de competir demà i de donar-ho tot. Sí, doncs ha sigut una mica llarg, al principi doncs ens ha fet, a mi personalment se m'ha fet raro perquè és la primera vegada que viatjo en bus i és un viatge de tantes hores, però bé, amb ganes de competir i de lluitar per la Copa, sí.